A la cultural del dia el dediquem a les il·lustracions de Lluís Cadafalch que es poden veure al Centre Cívic Urgell. En aquest cas, el seu treball s'inspira en petits poemes o fragments de llibres de diferents autors catalans contemporanis, com Irene Solà, Marina Garcés o Sergi Pàmies. No haver-te conegut seria terrible. Aquesta és la frase enigmàtica que dona títol al conjunt d'il·lustracions de poemes, frases o fragments de textos d'autors catalans actuals que ha recopilat Lluís Cadafalch de 2 anys ençà. Això és el principi d'un poema del Casasses, que és com va començar tot. Jo els demano permís a tots per utilitzar les paraules i alguns els conec personalment. De fet, la meitat dels 17 poemes que hi ha exposats els conec. Totes les il·lustracions són diferents, però les uneix un mateix estil, ja que les comença a mà amb una tècnica mixta i de manera espontània i les acaba en format digital. El que busca és sintetitzar els poemes, però també mostrar l'interior de les persones. Jo utilitzo un llenguatge que en dic dels caps grans. Faig servir uns caps grans per mostrar l'interior de la persona, que és el que no es veu, però és el més gran, a l'interior de la persona. I era una mica buscar-me una mica dins, també. El poema de la Laia Llobera és l'excepció de la norma, ja que l'autora va escriure el text a partir del dibuix de Lluís Cadafalch i no a l'inrevés. La mostra de tota la sèrie es pot veure al Centre Cívic Urgell fins al 10 de febrer.